Amb uns mesos de retard per l'aplicació de l'article 155, aquest dilluns s'han lliurat les claus de Sant Jordi d'aquest 2018 en un acte al Palau de la Música presidit per Quim Torra, president de la Generalitat. Enguany s'han distingit 31 personalitats i 24 entitats. Entre aquestes, l'Associació Catalana pels Drets Civils, creada fa uns mesos per les famílies dels presos i exiliats polítics per denunciar la vulneració de drets fonamentals de manera conjunta i coordinada. També canalitza les mostres de solidaritat i suport que van rebent les famílies. En nom de l'entitat, ha recollit el guardó la terrassenca Meritxell Lluís, dona de l'exconseller de Territori Josep Rull, que ara és a la presó de Lledoners. A banda de Rull, també està privat de llibertat a Espanya un altre terrassenc. És l'exconseller de Cultura Lluís Puig, exiliat a Brussel·les, que es pot moure per la resta d'Europa. Entre les entitats que han rebut la Creu de Sant Jordi hi ha l'Associació d'Editors en Llengua Catalana, la Unió de Consells Esportius de Catalunya, les Agrupacions de Defensa Forestal, la Fundació Proactiva Open Arms i la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. I entre les personalitats distingides, la monja i activista social Lucía Caram, l'historiador i advocat Josep Cruanyes, el folclorista i pedagog Josep Soler Amigó i el músic Roger Espanyol, víctima de la repressió de la policia espanyola l'1 d'octubre.